L'Ajuntament ha demanat formalment a la Generalitat una ampliació de places per a l'Escola Bressol Alzina, concretament per a la línia d'infantil d'1 a 2 anys. Tot plegat després que el període de preinscripcions acabés amb una quinzena de nens i nenes d'aquesta edat en llista d'espera. En principi, a l'aula de lactants de 0 a 1 anys hi ha 3 vacants, tot i que les demandes al principi eren 9. A infantil 1 de 1 a 2 anys és on hi ha la falta de places. Se'n van oferir 18 per les que hi va haver 33 sol·licituds, el que fa que 15 nens i nenes que podrien baixar després de la matriculació s'hagin quedat fora. És per a ells que l'Ajuntament ha sol·licitat l'ampliació. Seria una aula més. En canvi, a infantil 2 de 2 a 3 anys, l'Alzina va treure 30 vacants i se n'han cobert 25. L'Ajuntament demana l'augment tenint en compte afirma que l'edifici disposa de prou espai. Bé, estem tranquils perquè a nivell de capacitat l'Escola Bressol té capacitat i una altra que sí que tenim és que nosaltres en previsió ja no d'aquest augment que hi ha hagut ara, perquè aquest ja estava estipulat dins del que podria vindre i la capacitat la tenim. En el pressupost actual també es va fer una dotació pressupostària per una sala que tenim així polivalent gran per poder fer unes divisions que seria per optimitzar més l'espai i en el cas de que properament a les properes convocatòries hi haguessin més infants, doncs evidentment donar-hi cabuda. De confirmar-se l'ampliació, l'Ajuntament haurà d'augmentar la plantilla amb una nova persona docent. Si s'aprova l'increment de places, la nova estança de 1 a 2 anys es farà a l'actual aula de Cargols, que actualment ocupen els lactants.